el grup Compromís va presentar efectivament una esmena a la totalitat i 35 esmenes parcials al contingut de la llei. Els motius que van donar per a mantenir l'esmena a la totalitat era la innecessarietat d'esta llei en quant que existia ja un marc legal que suposàvem suficient. La realitat és que des de l'aprovació de la LIONDAU, la Llei d'Igualtat d'Oportunitats i No Discriminació i Accés Universal per a les persones amb discapacitat, va iniciar aquest marc. Nosaltres vam seguir també amb el Real Decret, se va seguir amb el Real Decret 1544/2007, que regula les condicions bàsiques d'accessibilitat, no discriminació per a l'accés i la utilització de les persones de transport per a persones amb discapacitat. La Llei 1/98, de 5 de maig, de la Generalitat Valenciana, la Llei d'Accessibilitat i Supressió de Barreres Arquitectòniques, Urbanístiques i de la Comunicació, va traslladar aquest marc a, el territori de la comunitat. I després vostès mateixa desenrotllen el decret 39/2004 de 5 de març, pel qual se desplega precisament la llei 1/98 i l'ordre 25 de maig del 2004 de la Conselleria d'Infraestructura i Transport, que desplega el decret 39/2004 en matèria d'accessibilitat en edificacions de pública concurrència, i l'ordre de 9 de juny de 2004, en la qual també la Conselleria de Territori i Habitatge fa el mateix respecte al decret 39/2004 en matèria d'accessibilitat i medi urbà. Si hem dit tot això és per seguir explicant que ara el que correspondria, segons la nostra opinió, haguera estat fer el desenvolupament d'aquest marc normatiu pel mateix procediment que vostès havien fet. No obstant, han decidit fer una llei. Han decidit fer una llei a la qual hi van presentar, com he dit, 35 esmenes parcials. I les esmenes feien referència bàsicament a 3 blocs. Una, referències, com he dit, al marc legal anterior i que és qui es marcava el camí a seguir. Unes altres a suprimir allò que consideràvem que era innecessari perquè estava ja reglamentat. Feia referència als itineraris urbans, per exemple, o feia referència a tot el procediment sancionador que ja existia i, per tant, era innecessari portar-lo-hi. I unes altres referències a el que és els terminis d'aplicació, els terminis de realització de tot allò que aquest marc legal que hem dit ja marcava. A banda d'altres puntuals que en aquest moment no mereixen, pel temps que tenim, una menció. S'han acceptat, efectivament havia dit una esmena, no una esmena, moltes d'aquestes esmenes, perquè s'han transaccionat la majoria d'elles, en la qual hem acceptat que l'adaptació siga gradual i progressiva, que marquem el que és l'arrencament dels terminis, que no estava marcat dins de la llei, marquem un termini de 9 mesos, vostès van a desenvolupar el reglament necessari, per tant, a partir d'ahir tenen un termini fixe per a desenvolupar-la. Per tant, dins d'aquest treball, que hem d'agrair l'esforç del senyor Ferraro, realment en representació del grup popular, per arribar a un consens, me consta també l'interès del senyor conseller per arribar a aquest consens, ha produït que en esta vegada la major part de les esmenes puguen ser acceptades o transaccionades. Ens considerem en aquest aspecte satisfets. I així anuncie també que, excepte aquelles esmenes que hem transaccionat i que se portaran també a votació, retirem la resta. Retirem la resta d'esmenes. Seguim considerant innecessari aquells punts que hem dit. Seguim considerant innecessari l'aparició tant d'un procediment sancionador nou com de la regulació dels itineraris urbans. No obstant, no considerem que això sigui un obstacle perquè això vagi endavant. Considerem que no feia falta, però no és un obstacle. Per tant, en aquest aspecte, com he dit, solucionat el tema dels terminis, solucionat el tema de la màxima acceptació de les esmenes que nosaltres hem presentat, anunciem també la retirada i el nostre vot favorable al final. Simplement per acabar, perquè és important, és un detall d'una persona, precisament una persona afectada, una persona amb mobilitat reduïda, que li haguera agradat estar avui així i per les seves circumstàncies físiques no ho està. I em va demanar que li feia una salutació, la salutació és de paraula, perquè em va dir que a ser possible estaria bé per canal intern. Siga este fet
representatiu de la importància d'allò que estem fent en aquest moment, de la importància d'acceptar el que és la responsabilitat de donar solució a tots els problemes d'accessibilitat de tot un col·lectiu de persones importantíssim del nostre país. Però també fent referència a allò que vaig dir en la meva primera intervenció, senyor conseller, vostè que està així ara en aquest moment, la referència ha de ser a la capacitat, igual que l'han demostrat així dins, d'escoltar-nos uns als altres, la capacitat d'escoltar a tot el món, però sobretot a aquest col·lectiu, totes les persones en aquest moment de mobilitat reduïda. Hem arribat a avanços, i hem arribat a avanços sobretot molt importants perquè ha sigut en base al consens, en base a situar-nos tots a través d'un en el lloc de l'altre, sobretot perquè aquests avanços, per almenys la part que a mi me correspon i al meu grup me correspon, no és mèrit propi, no és mèrit del grup, és mèrit d'haver estat en contacte amb les persones que realment van a gaudir o van a patir allò que anem a fer en aquest moment. En aquelles persones, totes elles amb mobilitat reduïda. Per tant, dins d'aquesta capacitat d'escoltar, dins d'aquesta necessitat d'escoltar, en aquest cas més que mai, al sector afectat, senyories, és per allò que nosaltres donem un sí. I això sí tampoc s'ha d'entendre com un sí total, és un sí en condicionants, és un sí que al mateix temps li donem la confiança per la voluntat que ha tingut, però al mateix temps mantenim la nostra situació crítica en font de lo que serà el desenvolupament posterior de la llei. I li passem tota la responsabilitat al senyor conseller, al govern de la Generalitat i al grup majoritari que li dona el seu respaldament. Per tant, estarem també disposats a col·laborar en tot el que siga respecte al desenvolupament posterior, però sàpiga també vigilant que és el compliment de tots els terminis i vigilant el compliment de totes aquelles condicions de les quals hem parlat. És important que això es produïsca pel bé de les persones amb mobilitat reduïda. Simplement és això. Reitere l'agraïment, senyor conseller, i al senyor Ferraro i a tot el grup en si per la mostra que han tingut esta vegada real d'acceptació de les esmenes, de la millora real de la llei, i esperem que aquesta sintonia seguisca en el futur. Moltes gràcies.